Connecteu el mòbil. Comença Distants. El nostre viatge està a punt de començar. Ha arribat el moment de desconnectar els seus mòbils. Per favor, silencien la cita on visquem del viatge. En 1967, un jove astrònom va detectar un senyal de ràdio que variava ràpidament en el cel, en forma de polsos periòdics separats per 1,3 segons. El descobriment va causar sensació. Els polsos eren tan regulars que durant algun temps es van prendre com un senyal de civilitzacions extraterrestres. Els astrofísics han revelat una veritat molt sorprenent. Els senyals van ser emesos per un púlsar, un fantàstic resudi compacte generat en les explosions d'una supernova que va ser desintegrada per estrelles massives. Els púlsars només tenen un radi de 15 quilòmetres per a una massa tan gran com la del Sol. Estan fets de matèria tan empaquetada que els seus àtoms es trituren per a formar una massa sòlida de neutrons. Per a que ho entengueu, un didal de matèria d'una d'aquestes estrelles de neutrons pesaria 100.000 milions de tones en la Terra. Els púlsars són gegantesques baldufes magnètiques. Alguns giren sobre si mateixos diverses desenes de vegades per segon i el seu camp magnètic és 1.000 bilions de vegades major que el de la Terra. L'oïda humana pot escoltar el moviment dels púlsars. Per a un astrònom, tractar de comprendre el funcionament d'un púlsar equival a intentar comprendre el funcionament d'una gran màquina amagada en una fàbrica escoltar només els pocs sorolls sordets que s'escapen d'ella. L'energia recol·lectada és minúscula. En 50 anys d'observacions, l'energia total recol·lectada per tots els radiotelescopis del món és més feble que la que es necessitaria per passar una sola pàgina del programa d'aquest concert que avui farem així. El primer pulsar que escoltaran avui va ser gravat en una cinta magnètica perquè només es pot observar en l'hemisferi sud. Es diu Vela. És el residu de l'explosió d'una supernova que, sense dubte, van veure els humans primitius a plena llum de la dia fa 12.000 anys. Gira al voltant d'11 vegades per segon. L'altre pulsar està sent recollit en aquest mateix moment per l'estació de ràdio més propera. Realitza 1,4 revolucions per segon. La supernova que la va generar va explotar fa 5 milions d'anys i els seus polsos de ràdio tardaren 7.500 anys en arribar a la Terra. L'origen humana pot ser un càrrec del públic
fars vessants, púlsars guiaran la nostra navegació musical.
brillants fars de cel. Púlsars guiaran la nostra navegació musical. Enviats en viu a aquest precís lloc de concert, estan llestos per a funcionar. Escolten aquests rellotges còsmics marcant els seus segons. Tenim una cita amb els encarregats del temps. Tanquem els ulls i esperem l'hora. Silenci.